la benvinguda en el Toni Monclús i a tot l'equip del CSIRE. Vale, bon dia. Soc el Toni, soc mestre, mestre jubilat d'aquest any, soc mestre infantil, he estat tota la... Vaig començar, de formació soc mestre d'EGB, Especial de Ciències Socials, però ara portava molts anys infantil, no? També col·laboro amb el CSIRE sempre que puc i sempre que la Montse m'ho demana. Puc treure'm això jo per parlar? Sí? I també col·laboro com a mestre associat a la FUP, a Manresa, al grau d'Educació Infantil. Val? Una miqueta la meva presentació. Fa molt temps que quan vaig començar tot el treball de matemàtiques, no, que he estat donant voltes al sentit que tenen les matemàtiques dintre de l'aula. No? I una miqueta intentaré parlar això. No parlaré tant de recursos materials, sinó quin és el sentit que hi ha d'haver, penso jo, de les matemàtiques a 0-6, però sobretot ara avui parlem de 3-6. I quan ens plantegem a la presentació, perdoneu, però no me'n recordo mai que el departament no treballa mai amb el Microsoft, que té l'OpenOffice. Llavors, quan arriba, se desmunten les presentacions. I l'Enric ja m'ha dit que hi poso un PDF. No portava un PDF. Quines matemàtiques han d'haver a les aules de 0-6, o sobretot ara de 3-6, no? I pensem que el sentit el dona un marc ampli d'acció, no? Aquesta idea del sentit de les matemàtiques amb un marc ampli d'acció. Hi ha aquestes quatre paraules, pràctiques matemàtiques, no parlaré d'activitats matemàtiques, sinó d'aquestes pràctiques matemàtiques on hi ha moltes activitats matemàtiques dintre la pràctica, del sentit d'aquest marc ampli d'acció i del context. Què entenem per pràctiques matemàtiques? Entenc que són accions que usen processos i continguts matemàtics, però de forma amb significat. Els nens i les nenes utilitzen les matemàtiques amb significat, però per un objectiu, per conèixer el món, per conèixer el seu entorn. I el seu entorn no vull dir el barri, sinó que el seu entorn són aquells problemes que se'ls presenten. El seu entorn fa 3 anys a l'escola va ser, no fa 3 anys, fa molts més anys, va ser Haití. No? Perquè a Haití va haver un terratrèmol i el pare d'una nena se n'anava a Haití i la nena va arribar plorant després de Nadal dient: és que el meu pare se'n va a un lloc que no podem parlar perquè quan aquí és de dia, allà és de nit. I llavors a partir d'això vam començar a fer tot un projecte. O el volcà, no? A l'escola on estava jo, que encara hi tinc relació, estava intentant veure què vol dir una paret de lava que vam veure que feia 10 metres. No? Llavors, què vol dir 10 metres? Com deu ser? I ara estan intentant penjar una paret que han fet de lava d'algun lloc que sigui 10 metres per veure la impressió, per fer visible aquesta idea de 10 metres. Val? Per tant, utilitzem matemàtiques per entendre el món, aquells problemes que tenim nosaltres. I amb sentit. I el sentit l'entenem com el control que tenen els nens i les nenes del seu pensament i de les seves accions, quan utilitza les matemàtiques. I perquè ens entenem, jo quan entro en una aula i li pregunto a un nen per què estàs calculant, no em pot dir per què m'ho ha dit la mestra. Jo estic calculant perquè necessito saber, ja veureu, quantes bosses d'escombraries necessitem anar a comprar. Per què? I per què necessito saber bosses? Perquè vull construir una carpa de circ. I aquest és el sentit. O sigui, per què estic fent a Mare Verde i al País Basc diuen el para què, no? El per què fas això. Val? I aquest sentit té dos vessants. Què té per mi calcular, però què té per nosaltres com a comunitat d'aprenentatge de calcular. Perquè nosaltres entenem, si més no a l'escola, que són projectes conjunts de tota l'aula. No? O sigui, no aprenem mai sols, sinó que necessitem dels altres per aprendre. Per tant, són projectes conjunts. Per tant, les intencions són les meves intencions, però també són les intencions de grup. El marc ampli d'acció. Vol dir que la matemàtica no és el fi, tot i que també ho és el fi. Jo prenc matemàtiques mentre uso les matemàtiques. Val? I, sinó que és el mitjà, aquests continguts matemàtics, són el mitjà per assolir el meu objectiu final. Val? Però també estic aprenent matemàtiques. Jo sé com, o sigui, mentre construeixo, intento saber quants metres té,
que són 10 metres, també construeixi la idea de sobremetre, sobre la idea de mesura, sobre la idea d'unitat que repeteix. Aquests nens, per exemple, són nens de 4 anys, que el metre és una unitat, o sigui, és una unitat de mesura que repeteix, no s'han posat a mirar 6 centímetres, 6 mil·límetres, no. El metre ja és la unitat de mesura, no? I per tant, els 10 metres, o una vegada que vam estar un projecte que... Aniré parlant així, aniré d'un lloc a l'altre, eh? Un projecte que va sortir i la pregunta va ser què és més gran, un dinosaure o una balena blava. Vam construir un dinosaure de 38 metres per 12 d'alt, val? I el vam fer en paper. Va haver un dia que ningú va poder sortir al pati i estàvem tots allà dibuixant aquest dinosaure amb les proporcions, sabent que al cap de 3 metres hi havia el cap de 5, no? I com vam treballar tot això. I al final vam penjar a l'escola. La diferència és que el cap el vam posar de menjar herba perquè no ens hi cabia d'alçada, no? Però, val? I per tant, les matemàtiques, perquè no siguin el fi, sinó el mitjà, han d'estar marcades en un context, no? I el context seria el conjunt de circumstàncies que envolten o que ens expliquen perquè aquest power, Marta, el teniu aquí penjat, jo sempre el regalo. Vale. Vale? Una vegada el vaig regalar fa molts, molts anys i després vaig veure publicar imatges i això en una revista. Per tant, el regalo, però utilitzeu-lo vosaltres. No el vaig publicar jo, eh? El regalo, però l'utilitzeu si voleu per formacions dintre de les mateixes escoles, si voleu tibar, per mi cap problema. Vale? Val? I aquesta idea d'inscriure les matemàtiques en la narrativa del temps. I llavors ens anem a una miqueta al treball per projectes. No? És a dir, el projecte és un conte, una història, una narració, que en les matemàtiques té el seu paper en moments determinats. Aquest conte, aquesta narració, ens demana en un moment calcular, en un altre moment mesurar, en un altre moment parlar d'idees, i per tant, quan inscrivim les matemàtiques en un context, vol dir que les matemàtiques en aquest mitjà les necessitem per avançar en la nostra investigació. No? Llavors aquí poso dues preguntes. La importància del context, a veure si intentem solucionar-les, donar resposta al final. La importància del context a les pràctiques matemàtiques del sentit, mirarem a veure si això realment és així. I després l'altre motiu és suficient el treball contextualitzat per socialitzar l'aprenentatge de les matemàtiques? Entenc socialitzar l'aprenentatge de les matemàtiques perquè tots els nens de l'aula, tots, tinguin accés a aquell pensament, cadascú al seu nivell. És suficient? Llavors intentarem a veure si vosaltres podeu donar vosaltres aquestes respostes, no? Donar resposta a aquesta pregunta. Dos contextos, això els de l'Alcésir, aquests me'l vaig aprofitant perquè és el que tinc més documentat. Un context pot ser un repte. Això són nens havien nens barrejats de 4 i 5 anys, on després d'anar a veure un espectacle de circ i de parlar amb els artistes, que intentem, o sigui, intentem a l'escola, quan acabàvem, intentar parlar amb els artistes, i els artistes m'han dit que sí, que segurament que nosaltres podríem fer un circ, quan li va portar, nosaltres podríem fer un circ. I llavors un dels grups va dir, si no hi ha carpa no hi ha circ. I llavors va ser un repte, volem fer una carpa de circ per poder fer el circ a dintre. I llavors, això són preliminars, busquem informació, fem unes primeres hipòtesis de com pot ser aquesta carpa, amb el material que tenim a classe, busquem el lloc, perquè primer van dir el pati, però el pati és de ciment, no podíem foradar-lo, van dir la pista, i al final vam trobar aquest pati de sorra, que és el pati de sorra, que a més vam veure que tenien, que els arbres estaven en forma de cercle, val? I que ens anava molt bé perquè podien ser aquests pals d'aquí fora de la carpa. Val? I per tant, quan vam anar al pati de sorra, jo ja hi vaig anar directament. Això és digital, oi? Ara veig. Jo vaig anar directament i vam posar això al mig del pati. La meva intenció és, fixeu-vos que aquí ens aniran molt bé. O sigui, les nostres intencions també ajuden amb els nens i les nenes a avançar en el seu pensament. O una altra pot ser una pregunta, una inquietud. Això, aquests dos, la carpa del circ i això, anirem veient exemples. Havíem d'anar a la ludoteca, i els hi pregunto, sabeu el camí per anar a la biblioteca? I em diuen sí, i anem a la biblioteca pel camí que em diuen. I quan hem de tornar a l'Edgar et diu, jo conec un camí que encara és més curt.
I tu com a mestre dius, relacions, dius, aquí hi ha coneixement curt, llarg, la distància, boom, i ens hi vam posar a treballar, no? I a partir de les idees de la comunicació ens podrà decidir veure quin és el camí més curt, si el de l'Edgar o el del Jordi, val? Llavors això mirarem com ho fem fent. Per tant, el context poden ser varis, problemes, curiositats, problemes que trobem a la classe, inquietuds que tenen els nens, reptes que ens plantegem. Quan parlem d'activitat matemàtica, val? També pensem que hi ha d'haver aquesta transmissió cultural, val? O sigui, utilitzar aquella matemàtica que utilitzem a la nostra cultura, que no és la mateixa que utilitzaran en altres llocs. I de vegades, fins i tot, a infantil no, però a primària sí que de vegades hem confrontat manera de calcular d'aquest nen xinès o del seu pare xinès que el calcula d'una manera i nosaltres calculem d'una altra, perquè veure que té molt a veure amb la nostra cultura. Va? Tres idees importants a nivell d'activitats matemàtiques. L'activitat matemàtica. L'activitat matemàtica entesa com una singularitat dintre de les grans pràctiques matemàtiques. Desenvolupar processos de comprensió, promoure la construcció des de dins i aquesta transmissió cultural. És important crear coneixement, però sobretot crear comprensió del coneixement. Val? Jo sempre quan arribo a la universitat amb les alumnes de quart del grau, els hi poso una resta portant-ne i els dic, sabeu fer això? I tothom diu sí. I qui la vol fer? I quan surti, vés-me explicant què vol dir, jo que ara me'n llevo una, perquè jo vaig aprendre, me'n llevo una. I ningú sap què vol dir emportar-se'n una, què està passant allà dintre, no? I, per tant, no és només construir coneixement, saber fer una resta portant, no saber què vol dir, sinó comprendre què està passant allà dintre. Va? Facilitar als infants les matemàtiques que utilitza la societat, però ja només o sigui, a nivell de matemàtiques, a nivell d'instruments, no? Utilitzar textos matemàtics per calcular i algoritmes que utilitzen les persones, els nostres pares per calcular, com tot això ho anem confrontant. Va? Utilitzar també eines. Em sembla que tenim una fotografia d'una nena que es van plantejar quanta aigua, eren de 5 anys, anaven a la piscina, com era de fons aquella piscina, no? I llavors primer dèiem, bueno, quan estarem a la piscina anem baixant i al final va sortir una plomada que va portar del seu avi, que una plomada ens ajudaria perquè allò és un instrument que utilitzen i que ens pot ajudar perquè el plom fa que estigui recte, no es torçarà, val? Tots aquests problemes que ens han sortit, doncs utilitzar també nivells, val? I després l'altra cosa és la idea de que veure els nens com a persones capaces i persones que saben. I per tant, partir dels que ells ja saben per construir coneixement, partir des del dins de les idees pròpies. Jo no parlo, he canviat paraules, perquè penso que les paraules han anat canviant, jo no parlo de coneixements previs. Val? Perquè a mi quan hem començat la vida de projectes és el coneixement previ és allò que sé abans de començar un projecte, no? Què sabem? Jo havia començat allò, vinga, què voleu treballar? Els dofins, què sabeu dels dofins? Bum. Què voleu aprendre? No? Això havia fet. Però jo ja no parlo de coneixements previs, jo parlo de sabers personals. Quina diferència hi ha? Bàsicament és el mateix, però els sabers personals són aquells coneixements que jo tinc i que haig de mobilitzar en un moment determinat. Quins coneixements matemàtics tinc per mobilitzar en aquell moment? No abans. De què ens serveix saber que els dofins tenen d'aletes per mirar, perquè volem fer un dofí a mida natural aquí a la classe. Necessito les aletes, sí, però també necessito coneixements sobre el metre, sobre el volum, sobre... Val? Per tant, parlo més de sabers personals i experiències pròpies que no pas de coneixements previs. Que és el mateix, però amb la idea de dir, com a coneixements previs sempre hem parlat d'allò que sé abans i sabers personals d'allò que necessito mobilitzar en el moment que necessito. Possibilitat que l'aula sigui un espai de comunicació d'idees matemàtiques importants, la comunicació és important, i possibilitat que l'aula també sigui un cercle, un laboratori de bones preguntes i per buscar aquestes respostes. Vaig tirant
I després, quan parlem d'activitats matemàtiques, me'n vaig a les activitats matemàtiques universals d'en Bishop. No? Que són aquelles 6 activitats matemàtiques que penso que si organitzem el currículum, i no parlo del currículum del departament, sinó el currículum, allò que els nens i les nenes aprenen a la nostra escola, què hem après? Doncs, si el treballem a partir d'aquestes 6 activitats matemàtiques, treballem tot el currículum, però a més a més en sentit. I el Bishop ens ho diu, el Bishop diu que no són temes, no faig ara comptar, després localitzar, sinó que són conceptes que han d'organitzar el currículum, però de manera connectada. Val? Per tant, si intentem, nosaltres intentem, quan projectem, perquè nosaltres no programem ni planifiquem, sinó projectem allò que pensem que passarà a l'aula, pràctiques matemàtiques, que hi hagin el màxim d'aquestes idees en una mateixa pràctica. Que els nens calculin, que els nens comuniquin, que els nens expliquin, que els nens... El jugar és més així, però moltes vegades quan estem fent una pràctica estan jugant a construir, val? A mesurar, a localitzar. Val? I aquí, 3 idees que penso que són importants. El poder que tenim els mestres perquè passin les coses que passin. No? I jo sempre dic que nosaltres tenim tot el poder. Passarà a les nostres aules allò que nosaltres vulguem que passi. No? La Marta ha tingut una intenció molt clara, posar les cadires així. Les hagués pogut posar en forma de... No? En forma de jo aquí davant, vosaltres darrere. No? Sí. Aquí jo penso que l'idea és intentar fer alguna conversa, no? Que ens veiem les cares. Doncs només això, hi ha una intenció. El material que posem, com distribuïm l'aula, això farà que passin unes coses o unes altres. Aquella foto d'allà la vaig treure a internet de Mèxic, perquè, però, i aquests nens d'aquí són de l'escola, em sembla que és l'escola Serra de Vella d'Ullastrell, que estaven mirant si quanta gent estava còmoda en 1 m², perquè tenien, aquell curs tenien 3 incorporacions noves i van dir no hi cabrem. I llavors van veure que 1 m² és l'espai, i mirar a veure si el 1 m² era, bueno, és, i aquí veieu la terra que està pintat, i van dividir tota la classe en 1 m², va ser molt bo perquè els hi va sobrar un trosset perquè no, i llavors ells mateixos van dir, això són rectangles quadrats, perquè si n'ajuntem molts rectangles farem 1 m², i sobrava un tros de metro, no? Si ajuntàvem molts rectangles quadrats podíem fer 1 m². Vale? De què depèn? De la nostra idea d'escola, de la nostra idea de com aprenen les persones, de la nostra idea de nen i nena, de la nostra idea de quins són els conceptes claus matemàtics, val? I sobretot depèn de les nostres neguits, dels nostres pors. L'altre dia parlava amb una gent, diu que clar, les alumnes quan arriben de la universitat i es posen a l'aula, se n'obliden de tot el que han après a la universitat i fan de la seva mestra de primària, que és el seu model que tenen. Diu, i ens anem molt enrere, no? A la universitat ens estem esbarallant perquè canvi aquesta mirada, però quan es posa a l'aula, la por, la inseguretat, el neguit, fa que repeteixin allò que ells tenien com a model, no? O que elles tenien com a model. Va, nosaltres tenim... Hola, endavant. Endavant. Nosaltres tenim tot el poder, però també tenim tota la responsabilitat. Val? Utilitzar el poder és copsar les idees dels nens i les nenes, utilitzar el poder és gestionar el grup, utilitzar el poder és gestionar la informació, utilitzar el poder és portar mediadors, utilitzar el poder és aportar bastides, utilitzar el poder és intervenir i donar suport per provocar, utilitzar el poder és per gestionar el temps. Val? Perquè mantenguem una miqueta, un mediador és allò que per nosaltres és allò que jo aporto perquè avanci el projecte. Un mediador pot ser, en un moment determinat, una pel·lícula. En un moment determinat. I una bastida seria, per exemple, això d'aquí. No sé si ho veieu gaire bé. Aquí estaven nosaltres a la classe 5 anys, a la classe 3 anys hi ha una masia, a la classe 4 anys hi ha un castell, a la classe 5 anys no hi ha res, com a espai de joc gran. I això està fet expressament perquè antigament hi havia una botiga. I aquella botiga de fruites
L'únic que passava allà és que els nens s'esbarallaven, un deia és que m'ho pren tot, és, val? Llavors vam dir no hi ha espai de joc i cada any que arriben allà, diu que a mi em va passar una vegada de 5 anys, diu que classe més avorrida, i què vols dir que és avorrida? Dius que no hi ha nada per jugar, no? I a partir de que intentem, doncs aquí estàvem, van dir que volien crear una botiga d'instruments, val? I llavors instruments fets per nosaltres. Hi havia un moment que teníem, jo vull fer una trompeta, necessito un embut, necessito un cable, necessito, jo vull fer no sé què, i vam dir, bueno, això és un merder, ho hem d'ajuntar tot perquè hem de saber on anar a buscar, on té tots, no? Si ho hem d'anar a comprar, si el concert en té, ajunteu-ho tots, hi havia un merder, clar, i tot. I llavors al final els vaig dir, jo conec una cosa, que es diu un quadre doble entrada, que si aquí posem els noms i aquí posem els materials, aneu posant què ens deu cada un, ens serà molt més fàcil, val? Això seria una bastida, aquelles coses que ells no tenen coneixement anterior, val? Per tant, no tenen aquest coneixement, aquest saber après, i per tant no el poden utilitzar, val? I quan tu te n'adones que no el pots utilitzar, aportes aquest mediador, val? I sobretot aquesta idea que penso que és important, deixar que els nens i les nenes pensin per si sols, que escriguin el que creguin que han d'escriure, i escriure vol dir dibuixar, representar, en el moment que ho han d'escriure com puguin escriure, no? Deixar aquest... això. I una altra idea que també m'hi poso jo molt, per entendre una miqueta com treballem, que és l'acció i la raó. Val? I aquí veureu que té a veure amb la idea de pensament. L'aprenentatge és un camí, no és un moment. És un camí que comença i acaba quan jo segueixo el saber. I aquest aprenentatge necessita que l'alumne sigui actiu i que experimenti i comuniqui utilitzant les seves experiències. Això si ho podeu construir, caret, és molt xulo, molt xulo. Això és un armari d'aquests normals del departament, posats a terra, on hi ha mirall a terra i mirall als quatre cantons, a tres dels quatre cantons. I què? Ai. Aquí, vale? I aquí, per exemple, estaven al·lucinant de com estaven... a més, el pots posar vertical, i va haver un moment que amb el cable, el coneixeu el cable? Sí? Havia les classes de 5 anys i de primer es van picar a veure si qui sabia construir la torre més alta, no? I amb aquest nen, el Pau, de primer, que era una... Jo ja ho sé com fer la torre més alta, jo la faré infinita. Llavors va agafar l'armari, el va posar dret, havia mirall a dalt i mirall a baix, i va construir un tros de torre, i era infinita, o sigui, s'anava avall i s'anava amunt i no parava mai, no? Bueno, aquestes experiències amb l'armari de miralls fa que ell pugui tenir idees sobre aquestes, això, no? Necessita que l'alumne sigui actiu. I entenem com actiu, no que es mogui per l'aula, que també que s'han de moure, sinó com els seus comportaments quan utilitzen, els seus comportaments quan utilitzen les matemàtiques, no? Com controlen i regulen les seves accions. I aquests comportaments tenen a veure amb com pensen, no? La raó i l'acció. Jo penso d'aquesta manera i per tant actuo d'aquesta manera. I per tant nosaltres diem que els nens no s'equivoquen, que l'error no existeix. Allò és que tot el dia, i que encara diem, de l'error n'aprenem, bueno, o sigui, jo en un moment determinat penso que això es fa així. I llavors, per poder avançar, no, a mi, quan jo anava a l'escola, a mi em modificaven l'acció. No, això es fa així, no, això es fa així, no, això es fa així. I pensem que el que hem de modificar és la raó. Com pensem? Si modifiquem la raó, com pensem, modificarem l'acció. I per tant, si entenem que els nens no s'equivoquen, sinó que en un moment determinat pensen d'una manera determinada, el que hem de fer és que evolucionin aquest pensament. Val? I a més ens ajuda, aquesta comunicació ens ajuda accedir al seu pensament i com pensen, per tant, per poder-los ajudar. Per tant, nosaltres diem que no hi ha error, sinó que hi ha coherència amb els seus sabers personals. I que el que hem de modificar són aquests sabers personals, no la coherència. Aquí, per exemple, això és època del coronavirus, diu que es preguntaven com sap el termòmetre la temperatura que tenim. Com surten aquests números, no? I diu, el termòmetre té un tub per on passa la temperatura i surt el número. I posa, 5 no té febre. Si nosaltres dius, és que és, no, 5, és que és impossible, és que no, no pot ser 5, és que has de posar 30, és que 5 no pot ser. Però què vol dir ell? 5 és poc.
Val? Després ja mirarem si el termòmetre pot tenir 5 o no pot tenir 5, si algú li surt el 5. Però la seva idea és, un número petit és poc i per tant no té febre. També podem entendre, com que fa molt temps que ens mirem la temperatura, que s'ha deixat el 30. I el 35 no té febre, però el 37 sí que té febre, o el 38. Potser s'ha deixat el 30. Val? I anem a les converses matemàtiques. Nosaltres donem molta importància, quan parlem de context, parlem d'aquestes converses matemàtiques. Val? Els nens i les nenes, quan parlen, el que fan és planificar, avaluar el que fan, escriuen els seus textos, comparen, els generalitzen. Val? Per tant, i a més, aquesta conversa, nosaltres diferenciem la conversa de la verbalització. Val? Vas amb una... I ara, perdoneu si em poso amb les vostres classes. Les meves classes dius, què feu conversa? Sí, cada matí. I què feu? O mira, diem bon dia, com ha anat el cap de setmana. Per nosaltres això no és conversa, per això és verbalitzar, explicar el que jo faig. Per nosaltres una conversa, un debat, és quan estem parlant tots d'un mateix tema i discutim sobre les idees d'aquell tema. Normalment quan parlem de conversa tenim al mig sobre el que parlem. Si parlem del volcà, doncs tenim el volcà, les imatges, en el centre, perquè entre tots estem parlant d'això, val? Per tant, però a més la conversa, jo darrerament, una de les coses, la gent no ho fa i entenc que no es faci, que és enregistrat. Portem una registradora sempre, que és a la butxaca, que és el mòbil, posar el mòbil allà al mig. Després tens una feinada a mirar les converses, no? Una feinada. Per tant, totes no es pot fer. Però de tant en tant, analitzar una conversa dels nens i nenes, t'adones de moltes coses. I aquí intentarem veure quines idees matemàtiques. Aquí diu, bueno, el proper dimecres anem a la ludoteca, però com s'hi va? La conversa, més o menys són trossos, de conversa. Diu, la ludoteca està al costat de la rampa. La rampa és un carrer que hi ha a Vilanova, que és peatonal, que fa pujada. Estic parlant, quan parlo de Vilanova, és Vilanova del camí al costat d'Igualada. Vale? Què? No, Vilanova del camí al costat d'Igualada, que és una ciutat, quan parlo de les coses, parlo en castellà, no? Perquè ara no tant, és una ciutat dormitori d'Igualada, quan Igualada era tèxtil i després va ser quan va haver la gran crisi, molta gent de les rodalies de Barcelona, Cornellà, Esplugues van venir perquè allà era més barat, és venir a la casa aquí i es compràvem la casa allà, molt atur, va haver molt atur. I, val? Conteu que a l'època forta de la crisi, d'un menjador de 150 nens va quedar un menjador de 30 nens, perquè tothom estava a casa seva, perquè ningú necessitava el menjador, perquè tothom estava a l'atur. Val? Vale. Hem de passar pel costat de casa meva, està al costat, si passem pel parc i tirem recte, arribarem. Hem de passar pel Molinet, que és l'escola Bressol, on te van quasi tots, que està al costat, i per la botiga de xutxes, això és molt important. I hi ha la pantaca al costat, jo vaig amb el meu avi, i el Jordi, que és el que diu que viu al costat, diu sí, però abans hi ha el carrer Major, que heu vist que allà. I l'hotel que està, si gires pel carrer, la rampa i la petanca. Està buscant raons, però uns raons molt que li toquen molt amb ell. Els nens de 3, 5, 6 anys, el que em toca, no? A l'avi, a les xutxes, val? També hem de passar per l'església. No, torna a dir el Jordi, l'església està més enllà. I jo li vaig preguntar, què vols dir que està més enllà? Que abans de l'església ja hi ha la rampa i hem de girar, val? Per tant, aquestes argumentacions, aquestes justificacions matemàtiques. I llavors li dic, bueno, Jordi, tu ja saps, ens hi pots portar, saps el camí? Diu, sí, mira, i planifica tot el... Sí, hem de passar pel Molinet, anar cap al parc Vilarrúbies, i tirem recte i passarem per casa meva, al carrer Major, després la rampa i la petanca i ja està. Com planifica el seu itinerari mental a partir d'aquesta conversa, val? Diu, sí, la ludoteca està al costat. Sí, al costat de la petanca, jo estic d'acord amb el Jordi. Val? Aquestes idees de respecte. Quan nosaltres parlem de que els nens no s'equivoquen, també ho hem de veure. I allò es diu, anda, què dius, ala? No, estic d'acord, no estic d'acord. I això també intentem cuidar-ho bastant. No? Val? Què tenim aquí? Bueno, llavors, ve aquella foto que hem vist abans. O sigui, quan tornem, l'Edgar ens diu que hi ha dos camins, tornem i els hi pregunto, bueno, quin és el camí més curt? El del Jordi que hem anat o el de l'Edgar que hem tornat? I llavors comencem a parlar de si hi ha rectes o curves. Que el camí més recte és el que si hi ha curves vas més a poc o poc, si perquè hem de parar el cotxe perquè marejo, val?
Llavors, el que fem és, a la pissarra digital, posem un paper i marquem els dos camins per on hem passat, que és molt fàcil. Si agafes el Google, surt la botiga de Xuxa, surt l'església, surt tot. I un cop el tenen aquí, no sé si el veieu, no es veu gaire, hi ha els dos camins. Diuen, bueno, ara ja sabem quin és més curt. Diu, no, tots els camins tenen corbes, no n'hi ha cap de recte. Però el meu, l'Edgar, el meu és més recte. Hi ha menys corbes. Necessitem un regle per medir. Amb el regle llarg, els camins són molt llargs, llavors anem a buscar aquells regles de pissarra, aquells... Aquest regle no es pot trencar. Per què el vols trencar, el regle? Diu, és que no pot fer les corbes. Ho haurem de fer d'una altra manera. Ho podem fer en paper, ho podem fer amb pastelina, perquè la pastelina no és recta. I llavors surt el poc i ens diu, ei, aquí tenim uns números que ja estan trencats. I els números es diuen fins on arriba, si és llarg o si és curt. Si arriba el 20 i l'altre el 10, és més el 20. Com planifica l'acció, les maneres de fer, i com una idea matemàtica que té, important, és que els números per si sols comuniquen alguna cosa. Ja ens expliquen. Deixeu-me que us digui, ara, deixeu-me que us digui una anècdota així. Una anècdota va totalment a part, eh? Ahir estic a l'escola i ells ja saben que jo era el referent matemàtic, eh? I em surt un nen de 3 anys i diu, Toni, tinc una pregunta. Què passa? Estava primer, eh? Un nen de primer. Em diu, com és que les lletres s'acaben i els números no s'acaben mai? Va, i dius, vale, para't així, no? Llavors, com tu li expliques que els números sí que s'acaben, que tenim del 0 al 1 al 9, i que les lletres en tenim 28, i que la combinació de números o de lletres no s'acaba mai, i que de paraules en podem fer tantes com vulguem. I així el diccionari va afegint, no? I com la combinació d'aquests 10 números també fa que no s'acabin mai, no? Però una pregunta importantíssima, jo penso que és, no? Com és? Ell va dir, bueno, si tenim, està començant a escriure, li han fet l'abecedari, i amb 28 lletres en tenim prou, però els números no s'acaben mai. Vale? I després, més gran, els haurem d'explicar que els números no s'acaben mai de grans, però tampoc s'acaben mai de petits. Perquè entre mig d'un número sempre hi ha un altre. I tenim sempre els trencats, els decimals, sempre hi ha... No? Bueno, això és un efecte així. Idees importants que apareixen soles, no? I aquesta. Com sap el termòmetre la temperatura que tenim? Mireu aquí com apareixen idees de les seves experiències personals. Amb els números, ho posa aquí al front, o aquí al canell, que és on te posàvem, no? I surt un número. I aquests números com salen? Ens explica pels números. Si el número és gran és que tens febre, si el número és petit és que no tens febre. Perquè mira la temperatura. I jo pregunto, pregunta important, què vol dir que mira la temperatura? Veu la temperatura i es diu el número. Ja, aquí hi ha un que la seva mare li posa la mà al front a veure si té número, perquè diu, a lo millor ens nota si estem calents o no, i aleshores sap si tenim febre, que és el que deu fer la seva mare quan li posa la mà al front. I quan te pilla el coronavirus és que tens febre. El termòmetre mira el cos si tenim febre. I llavors aquest diu, aquest element, que els números són un element simbòlic que representa la realitat, no? Si tens un número petit, no tens febre. Si tens un número molt gran, tens febre. Si tens un número molt gran, et mors. No? I és d'aquestes. Però no, el número i la seva significació, no, cultural, no? I en aquest moment, amb aquest termòmetre que ens havien de prendre cada dia l'any passat, no? Si estàs al 5, era aquest del número aquell que ens explicava, és que estàs bé, però si estàs al 7 o al 8 és que no. Val? O sigui, jo penso que és l'idea aquesta del 30, el 37 o el 38. El 13 és febre i el 9.000 em mors i t'he de demanar a la tomba. Vale? I llavors comença una conversa que penso que és genial. No? És dir, té una idea. Ei, atenció. Els números que no salguen els apuntem i mirem si tenim febre. O sigui, cada dia miràvem la temperatura, però no havíem apuntat mai. Ho mirem nosaltres sols, Toni, tu no cal que t'hi posis. Ho mirem nosaltres sols i ho fem un a un. Vale? Apuntem els números i un altre dia mirem la febre. Mirem qui té més número. Vale? Aquests números que són nostres, és el meu número de la febre. Vale? Com dissenyen estratègies per treure conclusions, aquesta autonomia del grup volem fer sols,
treballem equip, ho fem tots un a un, però fem entre tots, val? Aquestes estratègies. Jo poso això, comunicar per entendre'ns i per entendre, o per entendre i per entendre'ns. És important aquesta comunicació matemàtica. I a la... Bueno, anem a la carpa havíem de mirar... Clar, volíem fer la carpa i començàvem a fer... Aquesta ja és la maqueta real, volíem fer una maqueta real de la carpa aquella de circ, i vam veure que per fer la maqueta necessitàvem saber quants arbres havia al pati. I el que fem és dir, que vaig dir, bueno, com ho sabem, doncs sortim a fora a comptar. I surten a comptar i com que estan en cercle, es posen a comptar com a bojos. Tots corrents. I paro, dic, què està passant? No surten els números. Interpreto que, jo interpreto que volen dir que tothom diu coses diferents. No sabem tots els números. Hi ha l'Àlvaro, que és molt bo, que diu, esto es un lío, no sabem esperar. No? Llavors, què podem fer? Com que comencen estratègies, no? Fins que llavors, ho podem fer per grups, i els grups que fem la maqueta, val? I apuntem els números en un paper. Ho fem cada grup. No, hem d'apuntar els números als arbres. Un nen diu, no, si apuntem els números als arbres, numerant els arbres, això ja és més fàcil. Val? I decidim que cada grup faci com vulguin, no? Com treuen conclusions, com... A partir d'aquestes preguntes, això és un lío, com ho podem fer, com ho podem solucionar? I aquí veus, hi ha nens que van buscant números, l'altre que estan numerant els arbres, l'altre que li va dir, tu posa't aquí, i un es va quedar allà, perquè sabia que aquell era el primer. Van comptar, i no, cadascú va treure les seves estratègies, i després van compartir. I després els vaig dir, expliqueu-m'ho amb un paper, i ara ve la representació de les idees matemàtiques, expliqueu-m'ho amb un paper tot això que heu fet. I aquí, perdoneu, torna a haver un altre dilema, que és l'aplicabilitat, que és allò, aplicar allò que jo... que m'ha dit el mestre que haig de fer, o la creativitat, no? Puc escriure el que vull escriure de la manera que jo crec que ho haig d'escriure. I aquests són els quatre representacions dels quatre grups, val? Aquest primer grup va necessitar dibuixar tots els arbres, veieu que estan enganxats els papers, quan s'acaba un paper anava a fer l'alt, i aquí dalt no es veu gaire bé, posa 13, aquí, veieu? El 13. Aquest amb un arbre en tenen prou, i han fet com s'escriu el 13, perquè van escriure aquest 13, i un diu que sí, l'altre diu que no, que és el 30, i fan provatures, però deixeixen que és el 13, aquest. Aquí, només amb lletres, 13, però no sabem si és aquest o aquest, perquè es posen a comptar a la tira numèrica, i un arriba al 14 i l'altre arriba al 13, val? I aquest últim, que diu, nosaltres ho hem de fer així, perquè els arbres estan disposats així, i és exactament, és el grup que va numerar els arbres, i per tant, el que fa és, dibuixar els 13 arbres, cada arbre, i a cada arbre té el número que va. O sigui, això és una representació fidedigna del que vam fer a l'hora de comptar. O sigui, ja des d'aquesta, això és el que hem fet, i això és el resultat del que hem fet. I des d'aquí a aquí, doncs hi ha diferents maneres de representar. L'altra punta que els hi vaig dir, bueno, ara volem fer la carpa. Vam decidir que la carpa, sort, perquè ja em pensava que volíem fer una lona i tapar-la tot, van dir que farien tires de bosses d'escombraries. Llavors la pregunta és dir, bueno, quantes bosses d'escombraries hem d'anar a comprar? I llavors van estar fent provatures i aquí estaven provant i van veure que enganxant 5 bosses en teníem des del pal del mig, que això sí que havia de pal del mig amb bandera, si no era un circ, des del pal del mig fins a l'arbre i que hi havia 5 bosses. Val? I llavors els hi vaig explicar, això és un dels dibuixos, explicar-me el problema que tenim. I aquest és un dibuix que trobo genial, no? És a dir, l'enunciat del problema. Del pal del mig a l'arbre tenim 5 bosses, quantes bosses hem de comprar entre tots, no? I es posen a calcular fins al moment que la Chloe diu, jo ja ho tinc, però us necessito tots. La Chloe és aquesta nena. Diu, però us necessito tots perquè no sé com explicar la meva idea. Diu, vosaltres us heu de posar en rotllana i cadascú és un arbre. Us necessito 13. Tothom hi posa al mig, que és el pal del mig, que és el més alt. Val? Un cop de l'arbre del Toni fins al cadascú, poso els 13. Val? Ja tenim els 13 arbres. Ara falten les bosses. Què faig? Del pal del mig a cada bossa hi poso 5 ratlletes. Això són les bosses. Val? Sí? Enteneu una miqueta què fa la Chloe? I ens ho explica. I ens queda al terra aquest dibuix que no es veu gaire, que és el pal del mig amb totes les ratlletes, on hi ha els 13 i tots 13 cincs aquí. Diu, hem de fer el mateix a tots els arbres, dibuixar les ratlletes, ho fem tots junts, i la Chloe ens ha explicat una manera de pensar,
una manera de pensar els números i com es relacionen aquests números, una manera de calcular. Diu, però ara ens falta una cosa, el Joan diu, hem de comptar, i es posen a comptar. Com es posen a comptar? Jo moltes vegades, jo sempre dic que a mi mai m'havien deixat a l'escola treballar amb el meu amic. A la universitat moltes vegades tampoc et feia el grup, no? I normalment vosaltres si us dieu, vinga, poseu-vos per parelles a la vostra escola, que en qui preferiu treballar, amb aquella persona que us enteneu. I quan posem d'acord, hem coincidit, com que era el mateix camí, el camí és el mateix, explica el mateix, però tots els mapes són iguals. Llavors aquí hi ha una cosa que penso que és important quan treballem en grups, i que a l'escola remarca moltíssim. És un projecte comú, i per tant, en el resultat final, hi ha d'haver una part de cada un dels treballs dels altres, de tots els grups. Hi ha d'haver treballs de tots els grups. De vegades, per exemple, un sol una vegada fer una maqueta d'una escultura, vam fer pastelina. I anàvem desmuntant, doncs, aquest al cap, aquest no sé què, aquest, d'acord? I aquí vam fer exactament el mateix. És a dir, aquí hi ha, per exemple, si ho vam agafar i retallem, eh? Sí. Aquest tros és d'un mapa. Això és d'un altre. Les carreteres és d'un altre. El fet de posar les ratlletes al mig és d'un altre. I ara no sé on vaig enrere. Ara, hi havia un grup que no sortia res. I un nen del grup diu, ei, i si posem aquestes cases? Perquè les ha fet molt maques. No explicava res del recorregut, però com a mínim tothom que es té una part d'ella en el seu, allò que hi ha els noms de les carreteres, el molinet, per exemple. Bueno, hi ha coses de tots, dels cinc grups. El metge, coses que passen, eh? Les rotondes, la via del tren, el metge, per exemple, aquest tros d'aquí és un altre grup, i això està retallat. Si hagués portat el plan, veuria que estan enganxats a sobre les altres. Eh? I que quan ja tenim el plan, hem de fer dues coses. Compartir-lo amb els petofers, que són la classe de 3 anys, que ja tenim el gran, que si el volen, doncs veurem el plan. I llavors surt l'idea que ho ha de ser el conductor perquè no es perdi. I llavors, doncs, li va ser molt bo perquè el conductor se'l va posar aquí. Així que, tot el viatge, amb el conductor, es va embrunyar. Una miqueta, veieu, sí, quan hem necessitat és quan apareixen aquests continus matemàtics. Hi ha aparegut una numeració, s'ha hagut d'explicar, idees finals. No us mireu això és aquelles coses, no? Un currículum coherent de matemàtiques és aquell que relaciona sabers matemàtics, continguts matemàtics, amb les formes d'usar-los. I això és un currículum, jo agafo que, i això és de primària, però m'és igual, de l'infantil també serveix. Què és dir? Tenim aquí la relació de problemes com el gran procés matemàtic on apareixen, les connexions, la comunicació i el coordinament de la prova. És el gran, o sigui, si el que fem és a partir de treballar les matemàtiques a partir dels problemes. Resoldre problemes és resoldre les situacions que tenim, però a més a més és la manera de prendre matemàtiques. I aquests problemes, no entenem els problemes com els exercicis que fem quan anàvem a l'escola. Eh? A l'escola era, fem divisió de dues xifres, exercici de dues xifres, fem trencats, exercicis de trencats, no. El problema és una altra cosa. I mirar que s'han de relacionar amb tots els continguts, connectar amb tots els continguts. El càlcul, numeració, calculació, les relacions i canvi. Relacions i canvi seria l'àlgebra, abans, oi? No m'equivoco, oi? Que seria l'àlgebra. La mesura, la propietat de gènere, espai i forma. A mi m'agrada més dir geometria de l'espai. Ai, matemàtica de l'espai, però bé. Vale? Una altra idea és que hem de parlar, dialogar, debatre, i debatre per entendre's, per veure que mireu, ara me'n vaig a Matis també, eh? Una vegada teníem, estàvem incubant ous a la classe. A la curs, amb un nen, i teníem no sé quants ous allà, per incubar. Llavors, intentem veure tot el procés de naixement de l'embrió, fins que és. I l'Ecker ens diu, i com saben aquests senyors d'internet que dintre de l'ou el pollet està així. Llavors, molt discutit, diu, vale, el que hem de fer és obrir un ou, segur que obren ous. Llavors, el direm, si obrim un ou, matem el pollet.
No? I al final vam crear un debat que era els que volen obrir sols allà, els que no volen obrir sols aquí i els que no saben res allà. I ens anàvem canviant de lloc. No? Fins al moment que tothom va decidir que si menys dues nenes i el seu problema no és que matessin, sinó que els hi feia fàstic. Vale? Vam decidir d'obrir un poder, vam veure que sí, que coincidia amb allò, i aquest debat ens va fer avançar. Després no va néixer cap poder. Llavors vam dir, què ha passat? Llavors vam veure que en un dia determinat va passar una cosa, perquè tots els ous estaven, van parar de créixer, tots els embrions van parar de créixer al mateix dia. Vale? I què ha passat? I què ha passat? Què? El cap de setmana se l'emportaven a casa. I llavors algú... Vale? I llavors la idea va ser, sabem qui se va portar cap a casa, però no és culpa teva. Entre tots hem decidit que te la portessis cap a casa. Però a més, va venir l'esperma i va dir, bueno, pues que potser el problema va ser d'humitat, va ser altres històries, no? Tenir en compte que el pensament és provisional, que va evolucionar i per tant haver una regulació, que és un processament de grup, però també és un processament de personal, no? I també hi ha aquesta incertesa sobre les idees que tenim. Per tant, al pensament hem de donar solucions a aquestes tres conceptes. Pensar, fer i comunicar. Jo penso que és en matemàtiques i en tot, però sobretot en matemàtiques és jo penso, jo faig, jo comunico, però a més amb aquesta idea, jo penso que quan donem sentit a les matemàtiques hi ha un sentit, una emoció, perquè tinc ganes de tot, de comunicar. I per acabar aquesta frase de la Maria Vercés, en el seu llibre L'Escola dels Remens, que aquest llibre és una relíquia, que és la Maria Vercés, és una filòsofa, que diu que l'educació emancipadora és aquella que té com a condició que qualsevol aprenentatge impliqui a pensar per un mateix i amb els altres. És aquella que té com a horitzó fer possible que cadascú pugui ser capaç de pensar per ell mateix juntament amb els altres els problemes del món, els problemes del nostre temps. Vale? Jo deixo aquí. Us pregau també aquest, el camí de l'enigma, del Salvador Dalí, que bueno, té la idea en aquest estil. Hi ha molt coneixement, però està tot aquí i avançar cap aquí és anar obrint sacs i anar descobrint aquí dintre sacs per representar els nens, per representar els mestres, per representar els professors, per representar el que sigui. I aquí us el deixo. Dues preguntes. La importància del context. I és possible treballar tota la matemàtica dintre del context.